callo la boca ja d'una vegada, apago un momentet la càmera, pujo, visito el santuari i ara seguim. Doncs res, ja està, ja ho hem fet. Realment puges per allà, per aquella escala on estàvem abans, entres i en un moment estàs sortint per aquesta altra escala. Puges, ja us dic que és que no hi ha res a veure, més que la gent fent una petita pregària, que la pots fer si vols, de nou, depèn de cadascú, creguis o no creguis, o si penses que és incorrecte perquè no és la teva religió, encara que també nosaltres entenem el concepte de religió d'una manera molt diferent a com s'entén aquí. Llavors, aquí ningú et mirarà malament ni per fer-ho, si ho fas correctament, amb respecte, ni si no ho fas. Això no és una religió com les nostres, diguéssim, que són com més exclusives, més excloents. És un altre tema, és participar una mica de la comunitat, participar una mica de l'esperit, no? Llavors no passa res si ho fas bé, i no passa res si tampoc ho fas. Això ja queda obert a cadascú. Jo ho acostumo a fer, i més a llocs com aquest, com el Naiku. No sé, és una mica un sentiment una mica com d'agraïment cap a aquesta cultura, etc. Llavors, estaria igual de bé no fer-ho, i podries estar igual d'agraït i ser igual de respectuós amb la cultura japonesa. Això ja queda obert a cadascú. Doncs res, ara emprenem el camí de tornada. Això es pot fer molt ràpid o es pot fer amb tota la calma i anar mirant els llocs i parant-te a tots els petits santuaris que hi ha pel recinte, perquè aquí no només està pròpiament el Naiku on està Amaterasu, sinó que hi ha molts altres dins d'aquest recinte. Ara aquí un altre grup de senyors amb corbata, però que després porten aquest haori, aquest hapi, aquesta jaqueta o kimono lleuger per damunt. I res, aquí tens una mica indicacions dels diferents santuaris que hi ha cap aquí i cap allà. Santuari principal, el camí de tornada, cap a l'esquerra, que és cap on anem nosaltres. Però abans un altre petit moment de flipar-me amb els arbres. Però bueno, no us penseu que em flipo amb els arbres perquè estigui aquí al Japó, o sigui, l'any passat o l'altre vaig anar a la Fageda d'en Jordà i també estava flipant allà amb els arbres. Doncs res, anem de tornada, és més o menys el mateix camí que hem fet per venir. Hi ha alguns trossos on es bifurca, llavors hi ha l'entrada i la sortida, però vaja, anem per aquí. Realment no sé quins són tots aquests senyors que veiem abans, però van quasi tota l'estona amb alguns sacerdots Shinto i també amb un equip, ara no es veu, s'han ficat més cap a dins, però hi ha com un equip de televisió allà seguint-los i prenent imatges de la seva visita. No ho sé, a saber. I com que vaig bé de temps, en comptes d'anar allà cap a la sortida, aniré per aquest camí, per aquell pont d'allà, per visitar un altre santuari diferent, aquest d'allà, a veure si no està gaire lluny. L'altra vegada que vaig venir, el 2015, quan vaig visitar el Naiku, doncs lògicament anava amb el grup de gent amb la que feia aquest programa d'estudis a ICE, que érem uns 12, i a més doncs anàvem amb nosaltres 2 o 3 professors que ens anaven explicant una mica tot, i també venien uns quants estudiants de la Universitat Kogakukan que aquells dies van estar amb nosaltres eren voluntaris, com ajudant-nos a fer diferents coses. I clar, a veure, un momentet. I clar, doncs vas mig parlant i mig amb el grup i et porten cap aquí, et porten cap allà, i està molt bé perquè t'expliquen coses, els professors, però la veritat és que això de venir jo sol i anar cap on vull i parar-me aquí i parar-me allà, al riu, un altre cop, parar-me aquí i parar-me allà i tal, doncs la veritat és que ho estic gaudint més. Estic mirant aquestes peces metàl·liques que hi ha al pont, perquè, si no recordo malament, hi havia una d'elles, i diria que és aquella d'allà al davant a la dreta, que ens hi vam parar perquè tenia alguna peculiaritat, crec que era l'única
que realment era antiga. No sé si és aquesta, perquè no recordo si en aquella hi havia algun cartell que ho indiqués, però és que em sona allò una mica així en plan memòria fotogràfica que era aquesta. Potser no, però recordo que ens van parar amb una d'elles i ens van estar explicant, i a més estàvem amb una de les companyes, que és la Paula Curtis, que ha vingut també en aquest 10è aniversari. La seva especialitat és la fundició d'aquest tipus d'objectes, de bronze, etc. Llavors ella estava molt impressionada. Mira, tenim aquí un altre santuari, més petitet. Aquest es pot veure molt millor que els altres, perquè és petit, llavors no hi ha tantes tanques que et separin del santuari en si. El santuari és aquest edifici. Són uns edificis que realment, si no saps el que són i no t'han explicat, no coneixes el simbolisme, etc., realment, a priori, impressionen poc. És a dir, la majoria de santuaris, els que tenen una mica com forma de temple, doncs encara que no sàpigues, doncs bé, et semblen com, això és molt japonès, o molt xinès, no? Un temple allà amb colors i coses brillants, etc. I en canvi aquests es veuen com molt austers, semblen com una cabanya, no? Amb aquest, vaig a fer una miqueta de zoom. És que el zoom sona i queda lleig, però bueno, com que avui ja és igual. Ja veieu que el sostre, la teulada, és com de palla, és tot de fusta, sense vernissar, i llavors sembla com si això fos un magatzem, no? De fet, com que estan aixecats del terra, amb uns pilars, recorden una mica els hórreos que hi ha per Galícia i Astúries, etc. No? Això és més una cosa de simbolisme, de la potència que suposa que té el lloc, més que l'edifici en si. Clar, després visites el Sengokan i veus com està ensamblat tota aquesta estructura de fusta, i ho aprecies millor, no? Perquè realment hi ha molta feina en aquests edificis. I ja veieu doncs, que està ja una mica deteriorat, no? Perquè aquesta fusta no està després lacada, etc. Ha d'aguantar 20 anys i després, com dèiem, es desmunta i es torna a fer un de nou. Perdoneu pel soroll, però ha passat un grup de nanos. I res, i el mateix, la gent entra per allà, on hi ha aquell tori, fan la pregària allà, al davant, i ja està, i això és el que s'apropen, i realment no estan veient res, estan veient la tanca, que està a la porta tancada, i el santuari en si també està tancat. És a dir, això no és una cosa que hi hagi una estàtua ni res. I aquí veiem aquesta corda, no?, que delimita una mica el perímetre. Doncs bé, aquí l'única edificació que hi ha és això petit que hi ha aquí al mig, però això és el que us explicava el dia del Sengokan, ahir. Aquesta parcel·la que tenim aquí al costat, buida, és exactament igual que la parcel·la on veiem ara el santuari. Llavors, aquesta parcel·la serà la que dintre de X anys, no ho sé quants anys fa que està, però posem que està fet fa 15, aquest. No crec que tant, però bueno, posem que fa 10. Doncs dintre de 10 anys, aquell santuari passarà a estar aquí. És a dir, quan quedin uns mesos, no sé quant de temps comencen abans, depèn del santuari, suposo, però quan quedi X temps, començaran aquí a construir un santuari exactament igual que aquell. I llavors, quan ja el tinguin fet, en algun moment, diguéssim que faran la cerimònia de passar el camí d'allà dins al nou que hi haurà aquí. I llavors, un temps després, aquell el desmuntaran. I llavors, si visitéssim aquest mateix santuari, doncs vindríem, ens trobaríem que hi ha un santuari aquí i una parcel·la buida al costat. I aquest santuari, per cert, es diu així, Kasaji no Minomiya, que vindria a ser una mica com el santuari del vent i del sol. Doncs molt bé, crec que ha valgut molt la pena fer aquest petit desviament
per veure aquest santuari, no pel santuari en si, perquè ja heu vist que és petitet, no és dels importants. Però bé, ha estat molt bé perquè així us he pogut ensenyar una mica el tema aquest de la parcel·la buida que hi ha al costat, etc., que amb els altres més grans és més difícil d'ensenyar. Doncs res, tornem a passar per aquest pont per tornar i ara sí que crec que ja anirem tirant cap a la sortida. Però bé, passem primer pel pont, aquest pont de fusta, que ja veieu que té una part que és com a moqueta, pràcticament. I res, ja que estem, doncs, segueixo flipant-me amb la natura. Per un dia que surto de Cerdanyola. I ja que estem, avui amb aquest vídeo així d'anar rajant una mica sense sentit, em queda encara un dia aquí, demà dimecres, perquè ja dijous al matí, a les 6 del matí ja estic en marxa per tornar cap a casa. Dimecres, en principi, el planning que tenia era una mica una fricada, perquè aquí a Ise hi ha un parc temàtic que quan jo vaig venir l'altra vegada es deia Asuchi Momoyama Jidai Mura o alguna cosa així, és a dir, el poble de l'època Asuchi Momoyama, no? Asuchi Momoyama va del 1573, aquí em surt el profe de història, al 1600, i és l'època de govern dels meus amics Oda Nobunaga i Toyotomi Hideyoshi. Doncs bé, era com una espècie de museu a l'aire lliure, parc temàtic, sobre aquella època, amb una petita reconstrucció del castell d'Azuchi, d'Oda Nobunaga. Jo les 3 setmanes que vaig estar aquí no vaig tenir temps d'anar-hi i vaig pensar, doncs mira, ara quan hi torni hi vaig. I així faig un vídeo i tal, perquè podia estar xulo. El que m'he trobat és que en aquests anys que han passat, en aquests 9 anys, no sé en quin moment, han decidit canviar-li el nom i canviar una mica el tema. Llavors, en comptes d'estar centrat en el tema de l'època Asuchi Momoyama, doncs hi han canviat el tema i una mica en consonància amb el que s'està fent en general en aquesta prefectura, la prefectura de Mie, vindria a ser com la província de Mie, doncs han decidit que aquest Asuchi Momoyama Mura ara es digués Ninja Kingdom. Llavors bé, volia anar cap allà, el que passa que està bastant lluny, estava com a les afores d'Ise, i és bastanta estona per anar, per tornar. L'entrada també picava una mica, era una mica alta, i la veritat és que està tot el matí només per la fricada de que us fes una mica de gràcia el fet de que vagi a un lloc anomenat Ninja Kingdom, on pagant una miqueta més et pots vestir de ninja i passar-te el dia allà al parc vestit de ninja i pots llançar estrelles ninja i fer un munt d'activitats. No, la veritat és que està xulo, si vas amb família o amb amics ha de ser divertit perquè hi havia coses bastant xules, però clar, anar fins allà, que hi ha quasi com una hora, una altra per tornar, i només per estar després al matí em donava temps d'estar allà una hora i mitja o així, perquè després al migdia, tarda, he de tornar cap aquí a fer les activitats per les que he vingut. Doncs bé, la veritat és que al principi vaig planejar de fer-ho, però segons han anat passant els dies i estic lògicament més cansat d'estar cada dia caminant un munt i amb una mica la pressió i la tensió. Ahir el sopar aquest amb l'alcalde és que estava cansat físicament de la tensió en la que estava. Doncs realment al final he pensat, bueno, mira, deixem-lo del Ninja Kingdom, que total, només era per fer una mica la gracieta, no? Així que res, que sapigueu que us heu perdut aquí a un altre lloc per fer tamiso, que us heu perdut una mica aquesta tonteria que pensava fer. Què faré llavors demà al matí? Doncs la veritat és que no ho sé. Potser descansar i preparar-me pel tute que em fotré el dia següent. M'aparto una mica la càmera perquè aquí hi ha un altre lloc on posa que... no, posa que no es poden fer fotos amb flash. Vale, ok, doncs llavors no passa res per filmar. Però sí que em paro perquè aquí hi ha el lavabo i ara em passaré per allà. Aquí hi ha com un cartell amb kanjis així com molt solemne i tal, que si no saps japonès doncs pots pensar que aquí t'indica el nom d'un santuari o alguna cosa així
molt místic, però realment hi diu Otearai, és a dir, banys. Literalment lloc de rentar-se les mans. Doncs res, ara segueixo parlant. Doncs res, ja està, ja he passat pel lavabo. Anava dient, demà què faré pel matí? Doncs en principi, si no sorgeix res a darrera hora, crec que no faré gaire. El dijous serà un dia bastant cansat, perquè bé, primer de tot... Ui, mira que xulo això, anem cap allà. Primer de tot, doncs, que a les 6 del matí he d'agafar... Bueno, he de fer camí de tornada fins a Tòquio, com l'altre dia, és a dir, primer un tren hora i 20 fins a Nagoya. Uah, mira que xulo. Aquestes carpes koi en japonès. Va fer el zoom. Que bonic, que típic. Doncs això, primer un tren d'hora i 20 fins a Nagoya i després un altre cop al tren bala. Ui, a veure si puc... Perdoneu, que jo vaig aquí interrompent-me tota l'estona, però bueno, això és un... A veure si es deixa... No m'hi aproparé més perquè a vegades tenen una mica mala llet, però bueno, aquí tenim un corb, un dels meus animals favorits, si no el que més. Doncs res, hora i 20 fins a Nagoya i després un altre cop agafar el tren bala fins a Tòquio, hora i mitja més. Llavors un cop allà a l'estació de Shinagawa he d'agafar un altre tren, aquests són 10 o 15 minuts com a molt, fins a l'aeroport de Haneda, on recolliré les maletes, que d'aquí una estona enviaré ja cap allà. Mira, ui, el corb m'acaba de passar volant pel damunt. Bastant a prop, de fet, he notat l'aire. A veure, s'ha posat allà. Arribo a estar preparat i agafo un plano guapo. Doncs res, ara quan passi per l'hotel abans d'anar cap a la universitat, enviaré ja la maleta cap a l'aeroport. M'he deixat una mica el que em farà falta i ja està. I res, llavors d'allà agafar les maletes, un vol de Tòquio Haneda fins a Frankfurt i a Frankfurt un altre vol cap a Barcelona. Total, que sortiré d'aquí com a les 6 del matí i arribaré a les 11 de la nit a Barcelona, però clar, hora de Barcelona, per mi seran les 7 del matí del dia següent, és a dir, estaré 25 hores viatjant. Només espero que l'avió de tornada, el vol llarg, tingui la mateixa sort que vaig tenir venint i estigui quasi buit i tingui un altre cop 3 seients per mi mateix, o sigui, per mi sol, i pugui anar allà rempanxingat o estirat i aconseguir dormir alguna horeta. Doncs res, anem cap a fora. Ara, quan arribem a fora, seguiré... Ja sé que és molt raro, això de fer un vídeo així com sense anar-me enfocant jo i tal, però és que primer, el que deia abans, no m'agrada el rotllo aquest de youtuber o streamer amb el palo selfie caminant i tal, i crida massa l'atenció, la veritat. I a part, doncs, jo crec que és millor veure això que no veure'm a mi, el meu careto, tota l'estona parlant. Així que, bueno, una cosa és fer-ho com abans, no?, quan ha començat el vídeo, doncs em quedo parat amb algun raconet i tal, i em gravo amb el pal i tal, una mica, i l'altre és anar per aquí caminant per un lloc com aquest que crec que s'ha de ser respectuós i no cridar gaire l'atenció. Doncs res, però quan sortim, com encara hi ha temps, us ensenyaré una altra cosa xula que hi ha aquí al costat. El mateix pont d'abans. Doncs bé, us vaig dient i així ja anem fent via. Aquí, just al costat de l'entrada del santuari, hi ha un carrer molt famós, que ara no recordo el nom, el sé, però com que no. Ja tenim la bandera un altre cop. No recordo el nom. No ho recordo. Ara ho miraré allà. Que és com un carrer molt tradicional, amb botiguetes i amb restaurants. Hi ha alguns restaurants així molt famosos de cuina tradicional. I també recordo que ens van portar a un lloc a prendre el té amb uns
pastissets que són molt famosos, que tothom s'emporta com a souvenir, com a omiyage, que es diu aquí, quan visita la ciutat d'Ise. Són uns pastissets aquests que es prenen juntament amb el te, però aquests són com de color lila, violeta, són bastant peculiars. A mi la veritat és que els dolços tradicionals japonesos no m'acaben d'agradar, em resulten una mica feixucs de menjar. Em passa com amb el torró o amb els mazapanes o aquest tipus de coses, em fa una mica passat. Però bueno, tu menges i dius que està boníssim i ja està. Un momentet. Doncs ja està, ja hem sortit del santuari, ja hem passat pel pont i pel darrer o primer tori. I aquell carreró, aquell carrer que hi ha per allà, és aquest que us dic. Vaig a passar intentant una mica rapidet perquè potser hi ha massa gent i tampoc és tan interessant. Llavors, bueno, anem a veure. Mira, aquí hi ha, per si vols fer la turistada, que et facin una volta amb un rickshaw. No ho he fet mai, no, la veritat és que tampoc no crec que ho faci. Si no és una cosa que m'hi porten en algun congrés o en algun programa d'aquests i tal, que a vegades et fan fer activitats que pensen que t'agradaran molt, que la majoria sí t'agraden molt, però alguna vegada, doncs no, si és per mi no. I bueno, doncs ja veieu, aquest carrer està molt xulo, té una mica així aquest ambientillo, no?, típic. Però vaja, al final doncs són botigues i botigues. I res. A veure, vaig una mica en contra del sentit de la gent, però és que el meu sentit, diguéssim, hi ha tot de camions aparcats. Això és una de les especialitats de la ciutat d'Ise, aquest udon, l'Ise udon. Molt bo, si us agrada l'udon, l'heu de tastar. I res, croquet dojo, el dojo de les croquetes. Bueno, les croquetes no són croquetes de les nostres, les croque són del farcit, és de patata. És una mica diferent. Aquí tenen més d'aquest Ise udon. Aquí de menjar típic hi ha l'udon i, a veure si veig alguna, i la gamba o la llagosta o alguna així. No entenc gaire perquè no menjo ni gambes, ni llagostes, ni llagostins, ni totes aquestes varietats de saltamontes de mar. Jo no, els insectes no m'agraden. Doncs res, anem passejant, ja veieu que és un carrer llarguet i hi ha tot doncs això, botigues més o menys tradicionals. Aquí hi ha un altre restaurant especialitzat en el Ise udon. Ise udon. La veritat és que està bo, m'estic plantejant entrar en algun d'aquests i fotre'm un udon. I res, i també tenen després tots aquests souvenirs pels turistes i aquest tipus de coses. Aquí, mira, una cafeteria de Snoopy. Snoopy Yaki. Que bo. Snoopy Village. Mira, que curiós. Estàs a Ise, al costat del gran santuari, i et vens a una botiga temàtica de Snoopy. Doncs vale, bé. Katana Fried Chicken. Katana Fried Chicken, com mola. Espera, això mereix un fum. Katana Fried Chicken, ué. Katana Karage. Com mola. Joder, doncs m'està entrant gana, A veure si veig el lloc aquest típic que us deia dels pastissets aquests liles. A veure si recordo on era. Si no recordo malament, estava al costat dret del carrer. Ui, ara hi ha una cosa bastant flipant. Al costat dret del carrer i crec que feia una miqueta de cantonada. Estava flipant ara perquè a la meva esquerra hi ha un tradicional Starbucks.
Doncs això, el que deia, he hagut de tallar perquè ara no era la bateria, ara era la tarja de memòria que la tenia plena, però ja veieu, un super tradicional Starbucks del segle XV. Crec que això no estava quan vaig venir l'altra vegada, perquè no, crec que ho recordaria. En fi, bueno, mira, aquí hi ha un gat. Doncs res, sí, se m'ha acabat la tarja i això vol dir que aquest vídeo està sent l'hòstia de llarg. Potser l'hauré de dividir en dues parts. El que no faré és editar-lo. Jo crec que ho deixaré així amb tota la udon, soba, amb tota la rajada que estic aquí fent. Crec que potser la gràcia d'aquest vídeo serà una mica això. Home, la gràcia d'aquest vídeo serà el gran santuari, no? Però vaja, potser també us fa una mica gràcia aquest tema. Ho deixaré així i qui li sobri, doncs, bueno, que vagi ràpid, miri el que vulgui i l'altre ho deixi. Mira, aquí fan gelat. Doncs la tarja no pensava que l'ompliria perquè l'estic buidant cada dia. Quan arribo a l'hotel normalment doncs el que gravo ho passo amb un disc dur a través de l'iPad i ho guardo, deixo buida la tarja i el dia següent la torno a començar. Però com que ja pensava que això potser podria passar, vaig comprar una tarja nova amb més capacitat per si de cas. Perquè normalment amb la tarja que tinc pels vídeos que faig a casa, els cafelitos i tal, ja en tinc prou. Bueno, doncs això. Seguirem fent aquest camí. Lògicament el camí de tornada no el gravaré. No us vull torturar tampoc més del compte. Com està entrant una gana aquí amb tant de menjar. Només és que vull trobar... diria que ja ho veig allà lluny. Vull trobar el lloc aquest tan famós. Okage Yokocho, crec que es deia aquest carrer. No era aquí? No ho sé. Espero que no acabeu marejats de veure la imatge tota l'estona movent-se. Mira aquests que monos. A veure, si hagués de fer molts vídeos, així caminant pel carrer i tal, doncs ja miraria de comprar-me com es diu allò, un gimbal, una cosa d'aquestes que encara que tu caminis manté la càmera estabilitzada i tal, però bueno, serà que no és el cas, vaja. Mira, jo diria que aquest lloc que fa allà una mica cantonada a la dreta, jo diria que aquest lloc és aquesta cafeteria o teteria tan famosa on ens van portar. A més teníem com una habitació reservada. Sí, és aquí, al costat del pont. I aquests aquí són els dolços. Encara que jo els recordo, els que ens van posar nosaltres eren de color lila. Però sí, ja ve a ser lila, passa que és un lila fosc. Sí, doncs per allà estàvem en una habitació reservada per nosaltres. I res, a partir d'aquí ja una mica com que s'acaba, o sigui, el carrer continua, però ja veieu que ja no hi ha el mateix ambientillo, ja no hi ha tantes botigues i cafeteries i restaurants. Així que crec que aquí acabaré el recorregut per aquest carrer. Sí. Doncs res, me'n torno cap allà. Bé, doncs primer el gelat estava boníssim i després que m'he trobat amb aquest cartell que anuncia els museus del Gran Santuari. I llavors tenim el Sengokan, aquest que vam visitar ahir, i tenim aquest altre, Ise Jinko no Hakobutsukan, és a dir, el Museu del Gran Santuari d'Ise, que em fa molta gràcia perquè després a sota posa des de quan està obert i t'ho posa amb aquesta paraula en anglès, no? Since, en comptes de posar un japonès, que ara, no sé per què, l'única paraula en anglès que tot el cartell, juntament amb
amb allò de dalt. Et diu que està obert des de l'any 42 de Meiji, això si no em fallen les matemàtiques vindria a ser cap al 1910. Jo aquest no l'he visitat, no hi he estat mai, me'l deixo per una tercera visita, però bé, que sapigueu que existeix. Doncs res, ja està, anem acabant. Acabo ja aquest llarguíssim vídeo perquè he hagut de canviar la bateria 2 vegades i la tarja de memòria una, que ja dic, quedarà un vídeo superllarg, no sé encara quan dura ni si el dividiré en un parell de trossos, però bé, el cas és que ja està, ara me'n vaig agafar l'autobús. Us he explicat que demà no faré segurament res, però en canvi aquesta tarda potser faig una cosa bastant xula que us pot interessar, sobretot aquells que sigueu una mica friquis de la història, perquè m'han convidat a participar com una espècie de taller que fan de tant en tant, però que segurament aquesta tarda fan un només per nosaltres, per la Paula Curtis i per mi, amb un professor que ja no està aquí a aquesta universitat, però que estava quan vam venir la moto. Estava l'altre cop quan vam venir el 2015 i vam fer una bona relació amb ell, el Chieda Sensei, el professor Chieda, i ens ha convidat a aquest workshop, a aquest taller, que encara ens ha de confirmar si es fa o no. Llavors, bueno, si s'acaba fent, no tindré la càmera bona, perquè avui quan enviï les maletes cap a l'aeroport l'envio també, perquè si no aniré molt carregat dijous, però bé, ja li he dit que si podia gravar-ho, encara que sigui amb el mòbil, m'ha dit que cap problema, així que bé, si ho acabem fent, doncs ho gravaré i a veure si us agrada. I si no, doncs bé, miraré de fer alguna espècie de vídeo dijous, quan ja marxi cap a casa, bé, un vídeo diari com el que vaig fer una miqueta el primer dia venint cap aquí. I res, estem aquí a l'entrada del Naiku. No sé ara mateix què tal és la llum, perquè hi ha un sol molt fort que si em poso mirant cap allà sortiré amb els ulls tancats i si em poso així estic una mica com a contrallum. Però bé, espero que no us importi. Doncs res, espero que us hagi agradat aquest vídeo una mica diferent que hem fet avui i si és així, doncs bé, el que diem sempre, que deixeu un like, que compartiu amb algú que penseu que li pot agradar, que us subscriviu al canal si encara no ho heu fet, o que deixeu un comentari que sempre el responc, aquest tipus de coses. I res, ens veiem al proper vídeo, però fins llavors, doncs que vagi bé, cuideu-vos molt.